Aquesta és l'estàtua i la placa que des d'avui presideixen la plaça que porta el nom del cooperant Vicenç Ferrer. D'aquesta manera, Malgrat de Mar vol homenatjar el treball que Ferrer ha desenvolupat a Anantapur, una de les regions més necessitades d'Índia. L'acte d'inauguració de l'espai ha tingut lloc aquest diumenge a la tarda, enmig d'un caire festiu i amb la música i els balls de la colla gegantera de Santa Susana. També hi han assistit membres del consistori malgratenc i els Amics de l'Índia, impulsors de la iniciativa. En nom de la Fundació Vicenç Ferrer, l'Ansi Dorem ha agraït el reconeixement i ha recordat que l'obra de Ferrer continua viva. Eso es muy bonito para nosotros porque Vicente dijo, el día que no existirá él, algún día algún hombre hablará en su nombre en algún rincón, ¿no? Hoy no está Vicente, pero hay mucha gente que hablan de él, además hablan de su obra, ¿no? Que es más importante por lo que ha hecho Vicente Ferrer, ¿no? A Índia, més de 2 milions de persones han rebut l'ajuda de la Fundació, la qual cosa els ha permès iniciar una vida més digna.